Per mi col·leccionar segells va ser una manera d'entendre el món. M'atreia la distribució més de temàtica, més d'aquest reflex de la geografia del món, de tots els països, estats, nacions, a través d'aquests petits elements postals tan importants per la humanitat com han estat els segells. Fa molts anys que no he fet servir un segell i segurament el darrer segell que devia fer servir devia ser per enviar cartes, però fins i tot ja et dic que ja fa uns quants anys que els mateixos segells del sistema postal de correus que fem servir aquí ja són segells que tampoc eren, si no recordo malament, és més un matasegells i un element més administratiu que no pas un segell dentat i ben cuidat. Per tant, molts anys, més de 10, segur. Dins de la col·lecció Marull, a mi m'agradaria molt destacar una sèrie que tenim, són molt pocs segells, però són molt significatius sobre un territori concret del món. Un territori molt desconegut a l'època en què es van fer aquests segells i que encara avui en dia arrossega una miqueta d'aquest desconeixement, sobretot a casa nostra per la llunyania i per les diferents vicissituds històriques i polítiques que ha viscut, que és en concret el cas del Tibet. El Tibet avui en dia, si el mirem a qualsevol mapa del món, no hi apareix, no existeix. És un país des que fa ja molts anys, des dels anys 50, està sota administració xinesa, està ocupat per la Xina i per tant és un d'aquests territoris que va emetre en un moment donat segells quan era un estat independent però que posteriorment no n'ha emès. I com d'això ja fa més de 60 anys, ja fa més de 60 anys que no tenim segells a aquest territori concret. Per tant, aquests 11 més 5, que són 16 segells, ens aporten molta informació sobre el que va passar en aquest territori en concret, insisteixo, molt allunyat de casa nostra, que avui en dia el desconeixem a molts nivells perquè políticament no existeix en el món com a estat, però que ho va fer-ho en un moment determinat. I en aquell moment determinat, precisament quan va existir com a estat, també va tenir com a objectiu primordial, un dels objectius primordials, l'emissió de moneda o, per exemple, o reconèixer una bandera com l'emblema oficial del país o també, d'alguna manera, també emetre segells. Són 16 segells, però estan molt diferenciats en dues sèries diferents. Ens situem en el temps, tenim una sèrie d'11 segells que es van emetre el 1911. I després en tenim una altra de 5 segells que s'emeten uns mesos després, el 1912. Aquestes dues sèries són absolutament diferents en tots els sentits, però ens expliquen precisament un moment històric cabdal pel Tibet. Els 11 primers, que són de 1911, són en realitat segells xinesos. Són segells xinesos que tenen una sobreimpressió, a més, escrita en xinès, en anglès i en tibetà, en les 3 llengües diferents. De fet, cadascun dels segells, insisteixo, té 3 valors diferents, depenent de si ho comptem en el seu valor originari xinès, en el seu valor sobreimpressionat, que està en anglès però que es correspon a mesura índia, i finalment en el seu valor escrit en tibetà, i també en xinès, però que tradueix en el tibetà, que seria el seu equivalent en les mesures tibetanes, que també eren diferents a les índies i a les xineses. Per tant, un sol segell té 3 valors diferents. Per què passa això? Doncs perquè entre 1909 i 1911 la Xina, que està en el període final del seu imperi, quan està a punt d'arribar a la Revolució Republicana de 1911, fa un darrer intent per intentar controlar el Tibet, portar-lo altre cop sota el seu control, que ja se li havia escapat, com era molt habitual al llarg dels darrers decennis. I una de les maneres d'imposar i demostrar a dins del Tibet que ha passat altre cop sota administració xinesa és precisament emetre aquest segell, però que són 11 diferents, però no n'emeten de nou, sinó que el que fan és utilitzar el segell corrent a la Xina i aleshores li fan una sobreimpressió en tibetà per demostrar d'alguna manera una certa aproximació cap al Tibet i a més també en anglès però posant-hi valor indi, el que demostra en certa manera que el Tibet en aquells moments, reconegut també pels propis xinesos, tenia una relació molt especial amb l'Índia, que hem de recordar que era, diguéssim, la via natural de sortida a tots els nivells,
cultural, religiós, econòmic, polític, social, etc. Un s'ha de fer la idea que la capital del Tibet, diguéssim, té línia directa amb la frontera nepalesa i posteriorment amb l'Índia, mentre que la Xina queda molt lluny. Estaven totalment aïllats de la Xina. Per tant, en aquest sentit, els xinesos, quan fan aquests segells i els sobreimpressionen, d'alguna manera volen advertir als tibetans que estan sota la seva sobirania i al mateix temps volen que el segell sigui útil i es pugui fer servir amb aquest intercanvi que tenen els tibetans amb l'Índia. Aquests 11 segells tenen una vida molt curta, perquè el 1911 esclata la revolució republicana a la Xina i la Xina perd el control sobre el Tibet. En aquells moments es reinstaura el govern tibetà, encapçalat pel 13è Dalai Lama, que és l'anterior al que tots coneixem, a l'actual, el 14è, i el 13è Dalai Lama el primer que fa quan aconsegueix expulsar tots els xinesos del Tibet a finals de 1912 i ell torna a ser el sobirà del Tibet, el primer que fa és cancel·lar els segells que havien imposat els xinesos i emet una nova sèrie, aquesta absolutament tibetana, que són segells que no porten cap sobreimpressió, és a dir, és tal com els imprimeixen, i els primers segells els fan a finals del 1912 i són 5, que corresponen a 5 valors diferents, amb la moneda pròpia, que ell també en aquells moments estableix com la moneda del Tibet, que s'anomena Tramca. Llavors, aquests 5 segells estan només escrits en tibetà i en anglès, perquè el govern tibetà, el nou govern tibetà, també és conscient que els segells bàsicament no són d'ús intern, són més aviat d'ús extern, és a dir, per enviar correspondència a l'exterior, i per tant veureu que posen correus del Tibet, Tibet Postage, i això també ho col·loquen en tibetà, ho posen en anglès i en tibetà. Aquest govern tibetà de 1912, que comença el 1912 i acabarà el 1951 amb la invasió xinesa, és molt conscient que ha de crear estructures d'estat. I una estructura d'estat són els segells, una altra estructura d'estat és la moneda, una altra estructura d'estat és el banc que controla aquesta moneda. Una altra estructura d'estat que sorgeix als anys 20 és l'oficina de correus, que controla aquests segells, els telegrames, la bandera que us deia abans, i un llarg etcètera. És a dir, és conscient que és un estat independent, fa una declaració d'independència, però ho ha de demostrar davant del món. I una de les formes de demostrar davant del món que és un estat independent és l'emissió de segells, que en aquells moments era fonamental per fer aquesta demostració. A més, la diferència d'aquestes sèries, la que emet la Xina per al Tibet, quan el Tibet encara està sota la seva sobirania, i la sèrie nova d'aquest Tibet ja declarat formalment com independent, també mostra una diferència evident en quant a la simbologia. El cas més clar és el primer segell de la sèrie xinesa porta simbologia xinesa, un drac, que és com sempre l'animal per excel·lència mitològic a la Xina, mentre que els del Tibet no col·loquen els dracs i col·loquen un sol animal, que és el més important, també mitològic per als tibetans, que és el lleó de les neus, que és un lleó blanc, com us he dit, que ve de la mitologia més antiga tibetana i que sempre s'ha considerat com un símbol del país, que fins i tot també el tenim en la nova bandera que crea el Tibet en aquells moments. Hi ha 2 lleons de les neus que ocupen un espai central de la bandera. En el cas dels segells tibetans, a partir de 1912, el lleó de les neus també ocupa l'espai central del segell, de manera que d'alguna forma també reafirmen d'aquesta manera la seva identitat cultural diferent respecte a la xinesa. Pels meus estudiants és un element molt gràfic d'un canvi no només de règim, sinó que en aquest cas un canvi de la situació legal del país, en què d'alguna forma molt concreta passa a ser un estat independent i ho demostra emetent segells en aquest cas. Aquesta declaració d'independència del Tibet, a banda de ser un text escrit en el que es relata d'alguna forma aquesta declaració, els segells en si mateixos, aquests 5 segells tibetans, són d'alguna manera també una declaració d'independència. Sí, ho pots veure de moltes maneres, no? Ho pots veure des dels canvis de valor que tenen aquests segells per sobreimpressions de monedes o de valors diferents als que tenien originalment, que t'indiquen a vegades situacions econòmiques complicades en els països, que han de canviar un valor d'un per un valor d'1.000.000, per exemple, que significa que hi ha hagut una devaluació enorme de la moneda, i això ens ho trobem molt sovint a la primera meitat del segle XX.
Ens ho trobem en territoris propers, europeus, que tenen molts problemes econòmics, com són Alemanya, que acaben desembocant en situacions tràgiques i desastroses per tot el continent, com la Segona Guerra Mundial, i això ja ho pots anar veient a través com va evolucionant la situació econòmica d'algun d'aquests territoris. Podem veure no només canvis econòmics, podem veure també canvis polítics que tenen lloc dins d'un territori, i evidentment a través de la simbologia, la iconografia, podem veure les evolucions dins d'un propi estat o d'un propi territori dels diferents règims que ha tingut. És a dir, si mirem els segells de la Unió Soviètica i després heretats per l'actual Federació Russa, veurem que, en certa manera, la simbologia que utilitzen no tenen res a veure una amb l'altra. Una, aferrada al marxisme-leninisme, en el cas de la Unió Soviètica, sempre reivindicant tot el que tenia de substrat ideològic el comunisme, mentre que l'actual Federació Russa, evidentment, aquests temes els deixa de banda i recupera l'antiga bandera de la Rússia imperial, recupera els colors blau, blanc i vermell, recupera elements religiosos que no tenien lloc, cabuda dins de la Unió Soviètica, mentre que ara juguen un paper principal, primordial, en aquest cas l'Església Ortodoxa. I així tindríem multitud d'exemples en què a través dels segells podem explicar-nos, en aquest cas sobretot, la història del segle XX, principalment al món.